llibre es diu Una vida articulada, que té el doble joc de pensar que recorda articles, però també una certa pretensió de pensar, mira, llegint tots aquests anys, jo continuo sent el mateix. N'hi ha que són triats, n'hi ha que són escurçats, n'hi ha que... S'ha creat més un llibre nou, no és una simple acumulació d'articles. I llavors potser sí que el títol, La vida articulada, està més justificat que si tot fos una reproducció exacta, íntegra, de tots els articles que he escrit. Jo escric els diaris per casualitat, per haver-me trobat al Passeig de Gràcia, amb en Foli, periodista, que em va dir, saps que sortirà el diari avui? Sí, ja ho sé que sortirà. Diu, hi hauries de fer algun article. Jo no ho havia pensat. Diu, home, encara que sigui cada 15 dies. Dic, de cap manera, cada 15 dies és fatal, passen de, el temps, jo em passaré 8 dies abans patint per veure què parlaré. És molt més fàcil fer un article cada dia. Jo no m'he especialitzat en res, sinó he practicat la curiositat personal d'observar què veia al meu voltant. Hi ha una relació estreta i mòbil entre el que jo veig i jo, que jo m'articulo amb el que tinc al voltant, perquè sóc una persona curiosa, que no em tanco a tenir idees i a explicar les meves idees. Jo m'he trobat escrivint, ja des de petit, versos que feia 8 anys tenia i feia versos. A 15 anys vaig escriure una novel·la molt dolenta, però la vaig escriure, una novel·la molt dolenta. Abans d'anar a classe, quedava a casa a escriure una novel·la. I la màquina Olivetti no m'ha abandonat mai, perquè és fantàstica la màquina Olivetti. Sents com penses. És a dir, l'ordinador és silenciós. La màquina fa soroll. Fa tac, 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 com vas s'atura. Vol dir que realment el teu cervell està pensant. Tac, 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 i continua. O sigui, això de poder treballar amb companyia, amb un amic, que t'està dient si treballes o no treballes, que és el que em fa la màquina i un ordinador no ho fa, doncs m'ha durat tota la vida fins avui. Esclar, això, no sé qui es morirà abans, si la màquina o jo. Això és la meva vida. I mentre jo pugui, i no faci el ridícul, i no em diguin, escolta, això no s'entén de res, això que dius, i em falli tota la capacitat autocrítica, doncs jo vaig continuar.